palmetes poden ser. Estranyes al meu voltant, no sé què faig així, o tots o panys. Preferiria estar-me d'allà volant, vivint aventures, però amb el meu voltant. Si fa una gàbia, no em deixen volar, que si és massa pronta, no és massa tard. Que tall el que parle, que això està bé o mal, que és massa pronta, que ja ve una. I encara que no ho plouga, m'ho feia les bases, com si este barba, que jo no tria. Yeah.